Amb Lucia di Lammermoor de Gaetano Donizetti trobem aquella òpera que és el paradigma, la quintessència del romanticisme dintre de la pròpia música. És aquesta història d'una flor, una flor que somia amb la seva felicitat, però una societat que l'oprimeix molt, l'obliga a casar-se amb el poder, amb allò que ella no estima. En La Cruïlla ella ha de triar, finalment, la felicitat esdevé tragèdia. Ella al final opta per el camí més difícil. Finalment, opta pel suïcidi.